m'expliques el que, com ho has vist. Et volia demanar pel tema Araújo Koundé, que hi ha hagut la, hi està havent una tendència aquests dies a que Araújo jugui a la banda, tot i que entenc que són situacions específiques. Avui per què Araújo a la dreta i Koundé a l'eix? Perquè crec que es troben més còmodes els dos així, ho he parlat amb ells, crec que com podeu veure en atac fem línia de 3, no és un lateral sinó un central. Avui ha sigut diferent quan ens hem quedat amb 10 perquè també havíem d'arriscar, volíem guanyar el partit i li he dit a Ronald que pugés, que si estava fresc que tirés, que intentés obrir el camp perquè no teníem un extrem nat a la banda dreta amb l'expulsió de Rafinha i al final pujàvem amb Abde i al final a la segona part estava Ronald, després ho hem canviat per Lamine, hem jugat amb dos extrems purs, ho hem intentat a Mansu, però perquè es troben còmodes així, la línia de 3 és molt bona. Avui ens ha costat fixar la primera part, crec que era moment per l'Andreas de fixar, però bé, tampoc s'ha trobat molt bé físicament, era trobar el joc interior amb Gundogan, Pedri, ens ha costat a la primera part, ens ha costat, crec que a la segona hem estat molt bé. Molt bé, amb un home menys, hem sabut contrarrestar una mica el Getafe i al final 10 contra 10 hem dominat completament el partit, crec que hem estat molt bé, hem generat ocasions i és una pena no haver fet el gol. No? Això ha sigut el tema futbolístic. Després sí, ha sigut accidentat perquè l'àrbitre ho ha volgut. O sigui, al final aquesta setmana vam tenir una reunió amb el comitè arbitral que ja no em va agradar, ja no vaig tenir bones sensacions perquè van dir que no anirien tant al VAR, em va sorprendre. Perquè crec que el VAR és una eina fonamental per la justícia futbolística. Van dir un tema que entendrien els entrenadors, que els entendrien, que estàvem en tensió, que inclús els gestos, que els entendrien, doncs a la primera de canvi m'han expulsat. I després l'altre tema era que les mans que no fossin clares no es pitarien, tant en atac com en defensa. Per tant, la mà de Gavi doncs, no queda clar, no? I de seguida doncs, anul·la el gol, anul·la el penal en aquest cas, per la mà de Gavi, no? Doncs a la reunió es van tractar aquestes tres coses i no s'han complert. Per tant, està clar que ens sentim avui contrariats, crec que ha sigut una injustícia molt gran el que hem viscut avui al camp i ho hem de dir, no ens hem de callar, no ens hem de callar perquè tothom ho ha vist tothom. I a més, dir que si això és el producte Lliga, aquest partit és el producte que volem vendre a la Lliga, per mi és una vergonya, vergonya absoluta. Hola Xavi, aquí al darrere, Marta Ramon en directe al Barça jugar RAC1, et veiem molt, molt empipat, jo sí, et volia demanar, es nota, pel pes que té l'arbitratge en un partit com el d'avui i també la responsabilitat que té l'entrenador rival per plantejar un partit així, que és el que t'empipa més i fins on arriba la responsabilitat de l'àrbitre i també de l'equip rival. Jo crec que la responsabilitat la té l'àrbitre. Els límits els posa l'àrbit i avui ha permès massa. Ha permès fins al punt de que nosaltres hem perdut el cap, que no ho hem de fer. Rafinha s'ha equivocat, però perquè havien passat moltes coses abans on l'àrbit no havia controlat el partit. Crec que és una evidència, ho ha vist tothom, que l'àrbit se li ha anat de les mans. Però bé, aquesta és la meva sensació i la meva opinió. A partir d'aquí crec que hem de millorar molt. A la primera part no hem estat bé, no hem jugat bé, hem de ser autocrítics, a la segona crec que hem estat bé, hem sigut ambiciosos, hem anat a pel partit, ho hem intentat, hem sigut valents, hem obert el camp amb dos extrems purs, amb Ansu per dins, hem canviat, hem refrescat al mig del camp, hem tingut dos tres molt clares i al final la jugada polèmica que ho veu tothom, no cal que jo digui res, no? És claríssima. Buenas noches, mister Alfredo Martínez. Buenas noches. Radio Estadio. Anoche has dicho en televisión y ahora que no entendías qué había pasado, que no entendías las decisiones que se habían tomado. ¿Esa mano de Gavi crees que justifica no pitar el penalti? Porque Araújo se queda mucho tiempo, tarda mucho tiempo en llamar al árbitro. ¿Entiendes qué ha podido pasar en esa jugada? No, para mí se inventa la mano. La mano es inventada. Es así. Es así. Y además en la reunión lo dijeron. Habían varios puntos y uno era que entendían a los entrenadores. De momento a mí no me han entendido. Y la segunda que no iban a pitar manos que tenían que ser muy claras. Pues yo no la veo clara, la de Gavi. Yo creo que todo el mundo lo ha visto. Ya no me gustó la reunión el otro día. Y que irían menos al VAR. ¿Por qué van menos al VAR? Si el VAR es una herramienta fantástica que ayuda al fútbol a ser más justo, ¿por qué no van a ir al VAR? No entiendo nada. Hola, mister.
aquí, Alejandro Segura. Buenas noches, en directo buenas para noches. Radio Marca. Hemos visto en el descanso que te ibas hacia el túnel de vestuario, venía Carles Alañá, te decía algo, no sé qué impresiones habéis intercambiado, pero se os veía los dos un poco exaltados. Gracias. Sí, porque le he dicho lo que pensaba, nada más. Hola, Xavi. Buenas noches. Buenas noches. Adrià Albets, en directo para el carrusel de la serie Moguts de Ser Catalunya. El mensaje que tú le mandarías hoy al presidente de la Liga, a Javier Tebas, si estuviera aquí, es este: el producto es una vergüenza. Ya lo he dicho, sí, hoy sí. Sí, normal que la gente pues no quiera ver fútbol, porque esto no ha sido prácticamente un partido. Es así. Elena Condis. Hola, Xavi, buenas noches. Buenas Elena noches. Condis, en directo para Tiempo de Juego de la cadena COPE. Te hemos escuchado crítico, sobre todo con la reunión con los árbitros, por varias cosas que has ido comentando. ¿Tú crees que como club Laporta, por ejemplo, se tendría que reunir con Tebas para que cambie algo? Bueno, no lo sé, no lo sé. La verdad que no lo sé. No, a mí ahora me interesa mejorar en el juego, mejorar el resultado. Nos llevamos un punto que para nosotros es insuficiente. Es una pena porque lo hemos intentado de todas maneras, pero ha sido un partido muy, muy difícil de jugar para nosotros, muy complicado. Hacemos la última pregunta, por favor. Hola, Xavi, aquí Dermot Corrigan de The Athletic. Hola. ¿Crees que todo el ruido de esta semana de salidas, inscripciones, palancas, rumores, todo eso ha afectado al equipo de alguna manera hoy? ¿La falta de chispa, los nervios de los jugadores? No, yo creo que no hemos estado bien en la primera parte, ya lo he dicho antes, no hemos jugado el partido que queríamos. Y en la segunda sí, en la segunda creo que hemos estado bien, creo que es el Barça que queremos, con ambición, con ganas, yendo a por el partido, pero no ha podido ser. Hemos tenido pocas ocasiones claras, pero las que hemos tenido eran suficientes para ganar el partido. Una pena. Muy bien, muchas gracias. Buenas noches.